Hola! De nou! No és que hagi marxat, però vinc quan vull. Soc com plats bruts, només vinc als migdies de l'estiu. He vist que jo no hi era i s'ha insubscrit un pilot de gent nova, gràcies! Us hauré d'enviar regals a tots, amb molt d'amor. Avui m'he llevat amb ganes d'imitar. I he pensat, demano als meus amics, que no tinc amics, pots he comprat per Amazon, doncs que em fessin una llista dels videoclips que m'agradaria que imités. Aquí hi ha uns quants videoclips i a l'atzar triaré uns quants, vale? Llavors, els que em surtin els intentarem imitar. Quan surti la cançó, tinc 10 segons per vestir-me, canviar-me, preparar l'espai i començar a gravar. Uau, uau, uau! Uau, tots, de la Rihanna! We the best music, DJ Khaled. I don't know if you could take it. No, you wanna see me naked, naked, naked. I wanna be a baby, baby, baby. Spinning in his red just like he came from Maytag. Rocket with it on the brown like. Call me baby! But now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey. Anaconda! Gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her butt. Look at her butt. TikTok de la queixa! Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, Grab girl? my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Firework de la Katy Perry! The light and let it shine just on the night like the 4th of July. We are never ever getting back together de la Taylor Swift. I remember when we broke up the first time, saying this is it, I've had enough. Cause like we hadn't seen each other in a month. When you said you needed space. What? Then you come around again and say I fins aquí, imitant videoclips. I fins allà, el vídeo d'avui. Hola! De cámara. Esclar, però aquesta és des del lateral, vino. Posa't aquí i grava'm en plan, demà me la resta, que vale, així o així.